Bé, bona tarda. Avui en aquesta compareixença el que volem fer des de la CUP Crida Constituent és enviar un missatge molt i molt clar al govern. En primer lloc, li volem dir que no es pot anar alhora en dues direccions a la vegada. No es pot agafar diferents camins a la vegada i, per tant, no es pot defensar des del simbolisme, des del discurs, des de la retòrica, la República Catalana, per una banda, i a la vegada seguir aplicant de manera normalitzada dins del marc autonòmic polítiques que el que fan és continuar amb les polítiques neoliberals que s'han vingut aplicant i que ofeguen a la majoria popular i treballadora. Dialogant amb qui ens vol sotmeses, amb qui ens vol acomplexades, humiliades, amb qui ens pren la llibertat, amb qui aplica la repressió i que l'aplica no només a càrrecs electes, sinó que l'aplica a tota aquella gent que està organitzada i que defensa el dret a l'autodeterminació, que l'aplica contra cantants, contra tuitaires, contra estudiants, contra mestres, contra periodistes, dialogant amb qui no reconeix l'existència de preses polítiques, amb qui no reconeix l'existència de persones exiliades per motius polítics, amb qui vulnera sistemàticament els drets humans i, el més important, dialogant amb qui no reconeix el dret a l'autodeterminació. L'exercici d'aquest dret, la seva defensa, és l'objectiu polític que ens va portar a patir la repressió. I si nosaltres abandoneu aquest objectiu, el que fem és donar-li ales a la repressió. No vam aconseguir exercir el dret a l'autodeterminació dialogant precisament amb l'aparell de l'Estat. El vam aconseguir exercir gràcies a la població organitzada, al moviment popular, de caràcter autònom, als partits polítics i a les grans organitzacions. I, per tant, ho vam fer, vam exercir aquest dret mitjançant la desobediència activa i no violenta, mitjançant la mobilització al carrer de forma massiva. Ens vam haver d'autotutelar un dret que era negat sistemàticament per l'aparell de l'Estat i ho vam fer mitjançant aquest moviment popular. Mantenint diàlegs que no són reals, l'únic que aconseguirem és tornar al retrocés, al desescalament del conflicte polític, que és el que sembla que volen alguns, el tancament per dalt i l'apuntalament del règim del 78. I volem advertir clarament al govern de la Generalitat, l'esquerra independentista, les classes populars catalanes organitzades per la llibertat nacional, per la justícia social dels països catalans. Només tenim una tasca i és i serà frenar tot intent de pacte i tot intent de transició en aquest procés cap a la independència del nostre poble. Per altra banda, i respecte a les suspensions que s'han produït avui, simplement dir que aquesta decisió és del ple del Parlament de Catalunya i que, per tant, aquestes persones han de seguir mantenint els seus drets polítics intactes perquè han patit la repressió per motius absolutament injustos. Respecte a la denúncia de Ciutadans, Ciutadans actua en el Parlament com la Fiscalia i el que fa és constantment aplicar la cultura de la por, amenaçar i tornar a repetir constantment que recordem on han acabat les nostres companyes. I ja n'hi ha prou d'aquesta cultura de la por. Ja n'hi ha prou d'alimentar la repressió. És molt fàcil fer-ho amb tot l'aparell de l'Estat al darrere donant-te suport. I per últim, i respecte al monogràfic que planteja Ciutadans per aquesta setmana que ve en relació a la convivència i els drets socials, o així l'han titulat, realitzar un ple monogràfic per instrumentalitzar aquests plens que serveixen per parlar d'assumptes d'actualitat que són temàtiques candents, que preocupen a la majoria popular i treballadora, per explicar
el seu programa electoral per seguir alimentant el relat de la fractura social, a veure si així, parlant del monotema, parlant de la fractura social constantment, aconsegueixen que aquesta fractura social es doni, és una situació que la resta de grups parlamentaris no hem de poder permetre. I per això, des de la CUP Crida Constituent, emplacem a tots els grups parlamentaris a presentar una proposta de resolució que faci de mirall a Ciutadans i que posi punt i final a aquesta quota de pantalla que persegueixen aconseguir per explicar un relat impostat respecte a la fractura social entre catalans i espanyols que no existeix, donat que l'única fractura social que pateix aquest país és una fractura social provocada per la pobresa, provocada per la renda, provocada per la diferència de capacitat adquisitiva entre uns i altres, provocada per una minoria que s'enriqueix a costa d'una majoria popular i treballadora. I bé, després d'això, si tenen alguna pregunta, estem a la seva disposició per contestar-la. Sí, aquí. Com creu que hauria de procedir la mesa del Parlament davant les suspensions? En primer lloc, ens agradaria tenir la resolució i poder-la estudiar. Però, de totes maneres, des de la CUP Crida Constituent ja diem que la mesa hauria d'actuar preservant els drets polítics de tots aquells càrrecs electes que han estat represaliats per motius absolutament injustos i sense cap tipus de fonamentació. Què creieu que hauria d'haver fet el president Torra i no anar a la reunió o no assistir-hi? O... Per nosaltres, assistir en una reunió amb algú que no reconeix un dret tan bàsic, tan essencial com el dret a l'autodeterminació, que precisament va ser l'objectiu polític que va portar a tota la ciutadania a patir una ràtzia repressiva brutal sense precedents, no és el camí. Perquè això l'únic que farà és acostar-nos al marc autonomista, a apuntalar el règim del 78, a propiciar un tancament per dalt. I nosaltres el que farem des d'ara i des de sempre és que això no succeeixi. Intentar evitar qualsevol tancament per dalt. Aquest tancament no es donarà. No es donarà perquè la ciutadania, les classes populars catalanes, no ho permetran. Sí, també esteu en desacord amb que el vicepresident Aragonès es reuneixi amb la ministra Calvo aquest dijous? Nosaltres seguim dient que si és per negociar sobre un dret que s'ha d'exercir directament, ningú s'ha de reunir, bueno, cadascú que faci el convenient. La CUP Crida Constituent creiem que no ens hem de reunir amb qui nega un dret, perquè els drets no es negocien, sinó que s'exerceixen. Sí, deies que aquesta decisió, en referència a la suspensió, l'ha de prendre el Parlament. No sé amb quin mecanisme contemples per dir doncs, aquesta afirmació i si demanes doncs, que la mesa desobeeixi, no?, i mantingui els drets com a diputat. En primer lloc, dic que no hem tingut accés encara a aquesta resolució. I en segon lloc, simplement diem que el Parlament no pot permetre que es vulnerin els drets polítics d'aquelles persones que han estat represaliades per exercir un dret tan fonamental com el dret a l'autodeterminació. Una cosa, aquest matí el president Torra ha dit que estava dolgut per les declaracions que vau fer ahir. Ell ha reiterat que no ha renunciat al dret a l'autodeterminació. Vosaltres creieu que sí, pel fet d'haver anat a aquesta reunió d'alguna manera? No només pel fet d'haver anat a aquesta reunió, que també. És a dir, el que no es pot fer és en el terreny discursiu, en el terreny simbòlic, en el terreny de la retòrica, dir que no renuncia i, per altra banda, quan nosaltres assistim a les compareixences dels consellers que exposen els seus plans de govern, veiem com la línia de les polítiques públiques que se seguiran des d'aquest govern són polítiques públiques absolutament neoliberals que van en contra de la majoria popular i treballadora, que en cap cas estan perseguint ampliar aquests drets i que estan normalitzant la gestió de l'autonomisme i que estan acatant absolutament totes les limitacions que ens imposa aquest marc jurídico-polític dins del sistema autonòmic. Una cosa, quan dius
que intentareu frenar qualsevol intent de pacte. Dius, per exemple, mobilitzacions en cas de que hi hagi alguns acords que no us agradin o votant simplement en contra del Parlament, no sé. Pot... Des de tots els fronts, des del carrer, des de la institució i des de tots els fronts, intentarem frenar qualsevol tancament per dalt. I una altra cosa, quan has parlat d'aquesta moció, aquesta PR en... que faci com d'efecte mirall a Ciutadans, què ha de dir aquesta proposta de resolució? Segons vosaltres, la impulsareu vosaltres mateixos? Sí, impulsaríem una proposta de resolució que parlés realment de la situació social que viu actualment el país i, per altra banda, també parlar de la pluralitat en els mitjans de comunicació, de la defensa de les escoles, dels docents, del professorat, que està sent acusat d'adoctrinador sense cap tipus de prova i sense cap tipus d'element. I, per tant, intentar que puguem pactar una proposta de resolució que pugui acabar amb aquest relat impostat de la fractura social que no para d'explicar Ciutadans ocupant aquesta quota de pantalla i intentant provocar un conflicte entre catalans i espanyols que no existeix. Perquè el projecte republicà no va relacionat amb d'on se sent cadascú, ni pensa que hi ha una nació superior a l'altra, sinó que el que pretén és aconseguir i avançar en drets socials i polítics per la majoria de la població. Algunes informacions periodístiques suggereixen que el govern o que algú polític que estigui en prisó estaria negociant amb la Fiscalia una rebaixa de penes encara de declarar per intentar sortir de presó. No sé si considereu que això és vàlid o considereu inscriviu això dins de la legítima defensa que cadascú pot defensar o considereu que això és una alternativa viable per intentar sacar a la gent de la presó. Nosaltres no en tenim constància i, per tant, no respondrem a preguntes hipotètiques. Sí, tornant a la suspensió dels diputats, llavors vosaltres entrareu en converses amb Junts per Catalunya i Esquerra per decidir com respondre i sou partidaris que la mesa ho porti al ple, tal com estableix el reglament, i a partir de llavors què fer, si desobeir o quin és el vostre plantejament? Entenem que és el ple qui ha de decidir sobre aquesta qüestió i que, a més, tenint en compte l'aritmètica parlamentària, ha de decidir deixant clar que no es vulnerarà cap garantia i que, per tant, els drets polítics d'aquests diputats que han estat represaliats es mantenen absolutament intactes. Però això implica, perquè la suspensió implica deixar de cobrar el sou de diputat, no poder votar. Per tant, vosaltres sou partidaris que si el ple decideix que no es poden suspendre, continuen percebent el sou, votin i tot el que comporta. Ja els hem comentat que nosaltres encara no hem pogut veure i no hem pogut examinar la resolució judicial. Quan puguem examinar la resolució judicial ja emetrem el nostre posicionament, perquè si no estaríem parlant d'allò que encara no hem pogut veure. Bueno, suposo que també han previst que si finalment aquesta decisió de suspendre els drets polítics d'aquests diputats es porta al ple, el Tribunal Suprem ja ha dit que interpretaria que s'està desobeint una ordre d'un jutge i això tindria implicacions pels membres de la mesa. Han previst això? Ho veuen que és un risc que s'ha d'assumir, que els membres de la mesa, que el president del Parlament puguin ser objecte d'alguna acció judicial? Nosaltres simplement us estem transmetent la nostra posició política, que en cap cas entenem que s'ha de sotmetre a l'acció repressiva de l'Estat. Era per demanar en castellà, no sé si es poden demanar ja en castellà, era si podries fer una breu valoració del tema de les suspensions i, d'altra banda, del fet que intentareu frenar qualsevol intent de pacte. Bien, nosotros le decimos al Gobierno de la Generalitat que no se pueden coger dos caminos a la vez, que desde el ámbito de la retórica y del discurso no se puede defender la República Catalana a la vez
que desde el marco autonómico, desde las políticas públicas que se están aplicando, se están ejerciendo unas políticas absolutamente continuistas y contrarias a los derechos de la mayoría popular y trabajadora de nuestro pueblo. Por otro lado, le decimos que dialogando con aquellos que nos quieren sometidos, que nos roban la libertad, que nos quieren humillados o acomplejados, no es como ejercimos el derecho a la autodeterminación. El derecho a la autodeterminación lo ejercimos con la ciudadanía organizada, desde el movimiento popular, autotutelándonos un derecho que había sido negado sistemáticamente por el aparato del Estado y que, por lo tanto, eso se hizo mediante la desobediencia civil, activa, masiva y no violenta, y que esa es la línea que defiende la CUP Crida Constituent. Y por último, advertir al Gobierno de la Generalitat que el papel de la izquierda independentista, de las clases populares catalanas organizadas por la lucha de la libertad nacional y por la lucha por la justicia social en els països catalans, és i serà sempre frenar tot intent de pacte i de transició en aquest procés hacia la independència de nostre poble. La suspensió, oi? Respecto a la suspensión de la que hemos podido tener hoy conocimiento, desde la CUP Crida Constituent decimos que los derechos de los diputados que han sido represaliados injustamente deben quedar intactos y que, por lo tanto, los derechos políticos de estos diputados se deben respetar independientemente de las resoluciones de cualquier tribunal y que la competencia para decidir eso es del Parlamento de Cataluña. Doncs bé, si no hi ha més preguntes, moltes gràcies.